Ja són Kilian Jornet i Ferran Latorre. Kilian no para de sorprendre el món sencer. En 6 dies ha pujat 2 vegades a l'Everest. Totes dues en solitari, sense corda fixa, ni tampoc ha utilitzat oxigen artificial. A més, ho ha fet pel vessant nord, el més complicat. Tot i això, en el segon intent, en el que ha fet aquest matí, ha invertit només 17 hores a cobrir el trajecte que va des del camp base avançat fins al cim. I per l'altre vessant, el de l'Everest, el sud, Ferran Latorre també ha entrat en la història. En la seva 7a temptativa va necessitar l'ajuda d'oxigen artificial, això sí, per arribar al sostre del món, però es va convertir en el primer català que completa els 14 cims més alts del planeta. Un repte molt diferent al que s'ha plantejat puntualment aquesta vegada Kilian Jornet, que és un esportista més centrat en proves d'esquí de muntanya o curses de muntanya com la Cegama, que s'ha disputat aquest matí. El bon temps ha fet volar els participants de la Cegama a la marató de muntanya per excel·lència. La prova ha tingut l'ambient extraordinari que la caracteritza, amb molt de públic en el recorregut i nombrosa participació d'atletes catalans. La victòria ha estat